Vaig començar a aprendre català un mes després d'arribar aquí, jo crec, sí. Vaig començar en el A2, després el B1 i ara estic en el B2. Abans de venir a Formentera no sabia molt de la illa, només que era una illa petita, prop d'Eivissa. Jo vaig estudiar biologia, però després he treballat molt de marinera, al Mar Menor, i en vaixell turístic, i també d'observadora científica en vaixell de pesca. El primer any vaig viure en una casa compartida amb més gent i m'agradava molt, sobretot perquè vivia a prop de dos accents i un poni, i ara estic en un estudi jo sola, però trobo a faltar molt els meus animals. El més difícil de viure a Formentera és trobar una casa per tot l'any, sobretot, i a bon preu.